Volia començar una frase de Warren Buffett, que és un famós economista nord-americà, que deia que el preu és el que pagues i el valor és el que reps. I així a la Ribera i al Cira en tenim un fum de valor i gent molt valenta que cada dia s'esforça per a que les seues empreses continuen endavant en moments que no sempre són fàcils. Molt bona nit, benvingudes, benvinguts a la gala número 12 del lliurament dels premis de l'Associació d'Empresarial d'Alzira.